Va. Molt bé. Ara hauríeu de veure ja... Ho veieu, que sí? Perfecte. Molt bé. Doncs bé, és un plaer ser aquí per poder compartir amb vosaltres consells i coses que a mi m'hauria agradat que m'expliquessin quan començava a estudiar el doctorat o el màster, i que són coses que vas agafant allò en converses de passadís o que vas sentint, vas recopilant, però el que dèiem abans, que t'ho expliquin tot de manera ordenada i que ho puguis tenir, consultar i saber d'entrada, doncs pot ser molt beneficiós. Doncs bé, la recerca. Perdoneu. Vosaltres ara esteu començant en aquest món, és possible que ja hàgiu tingut experiències, ja sigui amb tasques durant el grau que impliquen una mica fer d'investigadors, també el treball de final de grau, que ja és una cosa una mica més sèria, i amb el treball de final de màster encara més, ja és un tastet de què és això d'investigar en humanitats. I ara, alguns de vosaltres, pel que m'han explicat, ja heu començat el doctorat, altres potser us ho esteu plantejant i teniu dubtes o voleu saber una mica més en què consisteix tot això i com es pot fer. Doncs bé, què ens cal per treballar com a investigadors? I això és una resposta una mica subjectiva, una mica personal a partir de la meva experiència i del que jo he pogut copsar quan he anat parlant amb companys i coneguts. S'ha de dir també que l'experiència global pot ser molt diferent segons quina universitat estiguem i també segons el grup de recerca concret i segons el director de tesi concret. Vull dir, aquests factors són factors que poden fer diferenciar molt l'experiència, perquè hi ha grups de recerca que treballen molt en grup, hi ha directors que estan molt a sobre, altres que no ho estan, vull dir, depèn, hi ha molta variació. Però bé, en general, jo diria que en el cas de les humanitats, fer una tesi és un treball molt autònom, has de ser autònom i a vegades pot ser fins i tot una mica solitari. No és potser com un laboratori que descobreixen no sé quina tècnica que estan allà tots implicats treballant junts, sinó que a vegades és un treball de més tu amb els llibres o tu una mica més solitari pot ser a vegades. Per això jo dic que és important que ens enamorem del tema de recerca que triem, sobretot per fer una tesi, perquè ens hi casarem durant 4 anys, que és molt de temps, com a mínim. Llavors, que sigui un tema que ens apassiona, que no vol dir que un dia no tinguis ganes de treballar, però que en general sigui un tema que et vingui de gust investigar. També es necessita, penso jo, molta perseverança i determinació, perquè has de ser tu mateix que t'has d'imposar els nous reptes, anar continuant, anar seguint moltes vegades. No és com un treball en una oficina que vas rebent ordres d'algú, vas una mica més sol i has de perseverar i tenir clar el destí. I també una mica, sobretot en el cas de les humanitats, però en la ciència en general, necessitem, com els artistes, aquesta combinació de fantasia en el sentit d'inspiració, de tenir idees, sigui el que sigui el que feu, tant si feu literatura com lingüística, com història, el que sigui, tenir idees bones i després la precisió tècnica, el coneixement teòric, per poder implementar tot allò, veure com es pot moure una mica els fils que us interessen a investigar. I després també m'agrada posar-ho perquè se sàpiga, però que també penso que és una cosa que s'ha de viure de manera sana i amb tranquil·litat, és que és un món competitiu. Sobretot cada cop més competitiu a mesura que vas avançant en el camí de l'investigador. Però és bo saber-ho, però que s'ha de viure d'una manera sana. Hi ha moltes etapes de la vida de l'investigador en què depens d'una avaluació que et fa una altra persona. També és important aprendre aquestes avaluacions amb una certa flexibilitat i saber-ho relativitzar. Ja ho veureu després més endavant, que us en posaré alguns exemples. Doncs bé, de què parlarem avui, bàsicament? Doncs dels contractes i ajuts predoctorals que existeixen, és a dir, per fer la tesi, també de durant el doctorat què és interessant fer, les estades a altres universitats, els congressos, els tipus de publicacions. Després us parlaré una mica després del doctorat, allò immediatament després del doctorat, doncs què és interessant fer o què és important que feu si voleu seguir el món acadèmic, el món universitari. I us faré un tastet també, que aquesta part no és tant per explicar-vos-la, sinó perquè la tingueu, si després us compartim la presentació, en què us explico una mica els ajuts postdoctorals que existeixen, perquè veieu que després de la tesi també hi ha contractes o ajuts, és a dir, feines, dit així vulgarment, que són molt interessants, amb unes condicions molt bones i que també està bé saber que existeixen i quina continuïtat té aquesta via, d'acord?
Doncs bé, comencem, els que us pot interessar més, els contractes o ajuts predoctorals. Els més coneguts, que segurament us sonen a alguns de vosaltres, són les famoses FPU, ajuts per la formació de professorat universitari, que convoca el Ministeri del Govern d'Espanya, que, com veieu aquí, són ajuts destinats a formar investigadors perquè aconsegueixin el títol de doctor i les competències docents universitàries. I aquesta última part és una mica més mentida perquè diu que faciliten la incorporació d'aquestes persones al sistema d'educació superior, que permeti acabar-les col·locant. Això normalment no passa. No passa que tu fas una beca d'aquestes amb el doctorat i tens plaça a continuació. No sol passar. Hi ha una mica més d'entrebancs entremig. Però bé, en principi l'objectiu és aquest, formar-te com a professor universitari i bàsicament et paguen durant 4 anys perquè facis la tesi, facis el doctorat i també facis una part de docència. Ara ho veureu. Les característiques d'aquestes ajudes, per exemple, és una convocatòria anual, per tant, cada any surt. Se'n convoquen moltes, se'n convoquen 850 per totes les disciplines científiques, per tot Espanya, i l'objectiu, com us deia, és fer una tesi en qualsevol universitat de l'Estat i hi ha unes hores de docència entre 90 i 180 que es poden repartir en 60 hores l'any de docència, d'acord? És alguna assignatura, no és gaire feina, no és una cosa que t'impedeixi fer la teva recerca, però és interessant fer aquesta docència per ja anar adquirint experiència. La durada és de 4 anys i veieu aquí el sou quin és, anual brut, veieu que va pujant gradualment, el primer i el segon any, el tercer any una mica més i el quart any una mica més. També és una cosa molt interessant, és una novetat de fa relativament poc temps, que si acabes la tesi en 3 anys, perquè, per exemple, t'han donat la beca quan tu ja havies començat o perquè vas més ràpid o el que sigui, el quart any, abans el que passava és que desapareixia. A una amiga meva li va passar, la va acabar abans de temps i li van prendre, els mesos que li quedaven de sou. Doncs ara han fet una novetat que és que aquest quart any es converteix en un contracte ja no predoctoral, sinó postdoctoral. Llavors, tu en el teu currículum ja pots dir que has tingut un temps de contracte postdoctoral, que és un mèrit més, és un mèrit diferent. D'acord? Per tant, és una cosa que sempre va bé de saber. Si acabes amb temps, doncs tens aquest avantatge. Quins són els requisits? Doncs, en general, són beques o ajuts que, al fons, és un contracte. De fet, ara ja es diuen contractes. Doncs que poden demanar gent que fa poc que ha acabat els estudis de grau. Per exemple, en el cas de la convocatòria del 2020, doncs ho podia demanar les persones que havien acabat com a màxim l'1 de gener del 2017, però ja si havien acabat el 2016, ja feia massa que havien acabat la carrera i no podien demanar aquests ajuts. Per tant, és per gent que fa relativament poc que ha acabat, d'acord? Excepte, esclar, si has tingut fills o una malaltia greu o alguna circumstància així, que llavors sí que et pots demanar-la quan fa més temps que has acabat la carrera. Quina és la cronologia? Doncs, per exemple, la convocatòria del 2020 es va publicar el 6 de novembre de l'any passat i el termini de sol·licitud era l'11 de desembre. Llavors, amb això ja podeu calcular si algú li interessa demanar-la aquest any, doncs dir, cap al novembre sortirà la convocatòria, cap al desembre s'hauran de preparar els papers, doncs ja tenir-ho una mica programat. I sobretot amb aquestes coses mai deixar-ho per l'últim minut, perquè sempre allò l'últim minut o l'últim dia l'aplicació falla, em falta no sé quina firma que no sé què. I llavors el procés consta de 2 fases. Hi ha una primera fase en què tu simplement envies un formulari de sol·licitud, això no has de redactar cap projecte ni res, no porta gaire feina, i una certificació acadèmica personal que bàsicament t'inclogui la nota mitjana de l'expedient acadèmic que tens de la carrera. I llavors, perquè ho veieu una mica, la nota mitjana que demanen en el cas d'humanitats doncs és aquesta, d'acord? Com més nota tinguis, doncs més assegurat tindràs que tindràs la beca. Però si teniu una nota alteta, doncs és bastant segur que tindreu aquesta beca. Penseu que n'hi ha 850. Aleshores, ells el que fan amb això és que preseleccionen un total de 3 sol·licitants per cada beca que convoquen, és a dir, 3 per 850. Aquests 2.500 i pico preseleccionats, aleshores, amb el criteri exclusiu de la nota mitjana, és l'únic que miren, fan aquesta selecció i després hi ha una segona fase en què has de portar, d'una banda,
et donen diverses opcions. O bé un certificat d'inscripció en un programa de doctorat per a l'any 2020-2021, això serà 2021-2022 a la convocatòria següent, però us explico l'anterior. O bé que ja estàs inscrit al doctorat, o bé que tens el màster i tens la preadmissió al doctorat, és a dir, o bé que estàs fent el màster i tens la preadmissió pel doctorat de l'any que ve. És a dir, deixen marge a totes les opcions. D'acord? És a dir, tant si ja estàs inscrit al doctorat, com si has acabat el màster, com si estàs fent el màster i l'any que ve faràs el doctorat. Deixen marge en tot això. A part d'aquest paper, que us el concedirien al vostre programa de doctorat o de màster, després heu de presentar el currículum del sol·licitant, el vostre currículum, i el currículum de la persona que us dirigirà la tesi. I això també és important perquè el currículum de la persona que us dirigirà la tesi té un valor. Igual que té un valor, també es mira l'historial científic del grup de recerca que us acollirà. És a dir, el vostre director de tesi forma part d'un grup de recerca i el que hagi fet aquest grup de recerca en els últims 5 anys, les publicacions que hagi fet, els congressos que hagi organitzat, etc., doncs tot això us beneficiarà a l'hora de quan us valorin, quan us avaluïn. I finalment heu de presentar, aquesta és la part que pot portar una mica més de feina, perquè ho heu de pensar una mica, doncs pensar un projecte formatiu i de tesi doctoral, és a dir, com aquesta beca us formarà a vosaltres com a professors i quina tesi voleu fer. Que també el que expliqueu aquí de quina tesi voleu fer, després molta gent al final acaba fent una tesi bastant diferent o lleument diferent. És a dir, tampoc no va a missa això, però sí que convé ja tenir una idea i després pot ser que l'aneu encaminant més, però explicar una mica quin projecte de tesi teniu i quin projecte formatiu, és a dir, com aquest fer classes a la universitat us formarà a vosaltres. Això són 3.000 mots. Per preparar tots aquests documents de la segona fase, si és que us seleccionen en la primera fase, no hi ha gaire temps. Per tant, convé gairebé no esperar-se a saber si us seleccionen o no, perquè fixeu-vos, l'any passat es va publicar tot al novembre, llavors la primera fase la van resoldre al maig i els papers aquests de la segona fase s'havien d'enviar el 18 de juny, és a dir, hi havia pràcticament només 2 setmanes. Per tant, convé ja tenir tots aquests papers una mica preparats. I encara no s'ha resolt. Van una mica tard aquest any, o sigui, encara no... Ho he tornat a mirar encara avui i encara no s'havia resolt, però bé, en principi són beques que han de començar ara al setembre o a l'octubre, els contractes. Per tant, suposo que la resolució ha de ser imminent. I la propera... No sé si algú de vosaltres per cert està pendent d'aquesta resolució. Hi ha algú? Ho pot dir? Com a mínim una persona. Sí? Sí. Doncs, bueno, molta sort, però suposo això que ha de ser d'un moment a l'altre. I doncs els que ho vulgueu demanar pel proper any, doncs ja ho sabeu una mica, els timings són lents, ja ho veieu, perquè es va publicar el novembre de l'any passat, som al setembre de l'any següent i encara no, vull dir que les coses de palacio van despacio, que diuen. Uns altres tipus d'ajuts són els FPI, els altres eren els FPU, aquests FPI, que se solen conèixer així, ara potser ja no, però se solien conèixer així perquè abans es deien així, formació de personal investigador. Ara els han canviat el nom i els diuen ajudes per a contrates predoctorales per a la formació de doctores. Que direu, bueno, però si això ve a ser el mateix, per què en convoquen 2 de diferents? Doncs bé, perquè aquests ajuts, els FPI, a diferència dels altres, els altres són 850 ajuts que es convoquen i s'hi presenta qui vol, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, aquests van associats a un projecte de recerca finançat pel Ministeri. Llavors, en certa manera, són una mica menys competitius aquests ajuts. Llavors, aquí poso un petit menys prestigiós, però això és molt lleu. Realment, el prestigi, la diferència és petita, però en el sentit que, com que no competeixes amb tanta gent, per què? Doncs perquè fixeu-vos en el barem. El barem que compten és el 50% al vostre expedient acadèmic i al vostre currículum, que currículum a aquestes edats, doncs, poca cosa hi pot haver, no? La carrera que heu fet, si teniu idiomes i alguna cosa així, però poca cosa més, no? I l'altre 50%, és a dir, un pes molt important de la nota, és adequació del candidat al projecte. I al cap i a la fi és l'investigador principal del projecte el qui acaba triant. Si l'investigador principal del projecte diu mira, tu demana aquesta beca perquè jo considero que t'adeques al projecte, doncs te l'han donat una mica més de manera personal, que també està bé, però no és una competència
amb 850 persones, totes avaluades pel mateix tribunal. Llavors, per això dic que és una miqueta menys competitiu, però és una beca que té molts investigadors molt brillants i és una opció com una altra i endavant no s'ha de tancar les portes de res, és una molt bona opció. En aquest cas, se'n concedeixen 1.100, també és una convocatòria anual, les condicions són les mateixes, la docència és la mateixa, el sou ara el teniu aquí posat, diria que és el mateix o molt similar. Això de si acabes la tesi en 3 anys que el quart es converteix en un contracte postdoctoral també, vull dir, les condicions són pràcticament les mateixes. Per tant, si teniu l'oportunitat de tenir una d'aquestes beques, doncs també endavant. Aquí teniu una mica el timing d'aquestes. Aquestes sí que han anat una mica més bé perquè ja es va publicar al setembre l'anunci, es podien demanar fins a l'octubre, es van resoldre provisionalment al març i definitivament a l'abril. Per tant, ja les persones que van demanar aquestes beques ja estan encaminades, ja han començat el contracte. També es pot demanar una beca i si després te'n donen una altra, doncs renuncies a la que no t'interessa tant. També hi ha coses d'aquestes. També us volia explicar aquests ajuts, en aquest cas del Govern de les Illes Balears, de formació de personal investigador. En aquest cas són, si no m'equivoco, 12 ajuts per contractes predoctorals. En aquest cas la condició és fer una tesi a la Universitat de les Illes Balears, també 4 anys. Veieu el sou que és substancialment més alt. També aquesta condició, aquest avantatge que si defenses el tercer any, el quart és un contracte postdoctoral. Els requisits en aquest cas és tenir el grau o llicenciatura i la matrícula o l'admissió, com dèiem abans, en un programa de doctorat per al curs següent. Això és la convocatòria que es va publicar a l'agost del mes passat. I s'ha de fer una tesi associada a un projecte de recerca finançat mitjançant convocatòria pública competitiva, que això en general crec que és una condició que no ha de ser difícil de complir, que el projecte estigui finançat per una convocatòria pública competitiva és el més habitual. L'avaluació, veieu que us compten un 30% la vostra nota mitjana, el vostre currículum, un 40% els grups receptor, doncs, com us deia abans, què ha fet aquest grup receptor, i un 30% el projecte que vosaltres redacteu de tesi, si el veuen innovador, interessant, el que sigui. També hi ha el mateix per la Generalitat de Catalunya. En aquest cas, no sé si hi ha ningú que li interessi anar a fer la tesi a la Universitat de Catalunya, però perquè ho tingueu, si més no explicat, doncs els mateixos tipus de beques. Per exemple, l'any 2020 se'n van donar 264, també teniu aquí una mica els sous, l'avaluació. En aquest cas només són de 3 anys la durada perquè ja volen que tu estiguis admès al doctorat. Les altres pots començar-les mentre estàs fent el màster, ja cobres mentre estàs fent el màster, però aquí ja ha de ser quan estàs fent el doctorat, per tant són només de 3 anys. També el mateix per la Generalitat Valenciana, van donar en la convocatòria del 2020 120 subvencions, les condicions són bastant en general les mateixes, els calendaris i els timings també una mica similars. Sí que la nota mitjana mínima que demanaven de grau per humanitats era un 8,17, que és una nota bastant alta, però bé, si teniu una nota superior a això, doncs us garanteix o us assegura que molt probablement tindreu aquesta beca. Per tant, veieu que hi ha bastant per triar i remenar. A més, també n'hi ha de fundacions privades per temes de recerques concrets. Pot ser que vosaltres vulgueu estudiar un tema d'història d'un lloc concret o un tema de llengua d'un lloc molt concret. I a vegades hi ha centres d'estudis o centres comarcals o que donen premis o borses de recerca, aquestes coses que és estar al cas del vostre entorn, que hi pot haver aquest tipus d'ajuts. També en aquest grup d'ajuts així més privats sí que voldria destacar els que dona la Caixa, que en dona tant per quedar-se com per marxar gairebé tot arreu del món, i uns que es diuen Fulbright, que potser us sonen o algun dia en sentireu a parlar, que és per marxar als Estats Units. Perquè són 2 tipus d'ajuts, els de la Caixa i els Fulbright, que són molt prestigiosos, també estan molt ben pagats i està bé saber-ho. Per exemple, l'obra social La Caixa convoca 30 beques, que està prevista que es convocarà a la propera convocatòria del febrer, per fer una tesi a una universitat de l'Estat. També són només de 3 anys, però com podeu veure el sou no té res a veure amb els sous de les altres que us he explicat.
són difícils d'aconseguir, però jo conec gent en humanitats que els té o les ha tingut, per tant no és impossible i un cop posats a fer papers, doncs tampoc mira fer-ne uns més, doncs no costa gaire i a vegades pot haver-hi sort. Doncs a més d'aquest sou que veieu aquí, teniu també 3.500 euros l'any per poder anar a conferències, per poder fer estades, per poder viatjar, per comprar equipaments, que també està bé. I a més, si acabes la tesi com a màxim 6 mesos després d'aquests 3 anys, doncs et donen un premi de 7.500 euros, una paga extra de 7.500 euros, que també està bé saber-ho. Quines són les condicions? Doncs haver residit a Espanya o Portugal més de 12 mesos en els darrers 3 anys, és a dir, no pots, per exemple, venir d'un altre país, i com veieu aquí, doncs, haver acabat el màster. Per això també només és de 3 anys. I sí que demanen un nivell d'anglès B2 o superior. Però a part d'això, aquí teniu una mica els timings de la convocatòria anterior, perquè us en feu una idea, es va publicar al febrer, el 21 de maig ja es comunicaven els preseleccionats, es feien unes entrevistes personals i llavors el 30 de juny, és a dir, va bastant ràpid, de febrer a juny, doncs ja es deien els resultats finals. A més, la Caixa també en dona per marxar a Europa, Amèrica del Nord o a la zona de l'Àsia i el Pacífic. En aquest cas dona 120 beques per cursar estudis de postgrau, ja sigui de màster o de doctorat, amb un sou de 1.400 euros al mes o l'equivalent proporcionant en altres països, amb altres despeses també de trasllat, instal·lació, etc. I aquí teniu una mica els sous de la resta de països. I els objectius són tenir també el títol de grau i llicenciatura. Si els estudis que vols anar a fer, per exemple, és que vull anar a fer el màster a no sé on, doncs et demanen un bon nivell d'anglès o un bon nivell de la llengua que sigui que aniràs a estudiar. El calendari és el mateix que l'anterior, però bé, perquè sapigueu que existeixen aquestes opcions. I també això de les Fulbright, que pot semblar que en donen molt poques, perquè són en aquest cas només 8 per anar a cursar estudis de postgrau, però és una beca molt, molt, molt prestigiosa, que està molt bé si en algun moment de la vostra vida voleu anar a passar un període als Estats Units. En aquest cas, l'única condició és que tu estiguis inscrit en un programa de doctorat a Espanya i hagis completat el primer any, tinguis un molt bon nivell d'anglès i tu vas a fer una estada entre 6 mesos i 12 mesos amb aquest sou a una universitat que vulguis dels Estats Units per anar a fer alguna cosa, per treballar amb un investigador d'allà o el que sigui. El calendari de sol·licitud, doncs, per exemple, es va publicar l'any passat a l'octubre del 2020 i es podia demanar fins al 2021, d'acord? I llavors aquí jo teniu una mica també el calendari general. És només perquè tingueu la idea. I encara, a més de totes les que us he explicat, dels ministeris, dels governs de els respectius territoris, etc., i d'aquestes més privades, doncs a més, cada universitat, això també ja el vostre director us pot informar, doncs cada universitat també sol convocar ajuts que solen ser bastant equivalents als que us he explicat, doncs beques d'algun tipus per poder fer el doctorat. Solen ser menys, però també és estar al cas de cada universitat que convoca, aquestes convocatòries internes. Molt bé, ara ja imaginem que ja tenim el nostre ajut, ja ens han donat una beca, un contracte. Llavors, quines coses diria que convé fer, no? D'una banda, és molt important les estades de recerca, també la presència virtual, ara veurem què vol dir, està al cas també veurem què vol dir, la presència física, anar a congressos i les publicacions. Aquests són una mica els ítems que hem d'anar tenint en compte. Les estades de recerca són fonamentals perquè es tindran molt en compte quan acabeu la tesi. Després hi ha un pas que es diu l'acreditació, que és com un pas que heu de fer si voleu acabar sent professors universitaris. Doncs per aconseguir aquesta acreditació us miraran que tingueu estades de recerca. Si voleu demanar un ajut, una beca, un contracte postdoctoral o una feina a la universitat també valoraran que tingueu estades de recerca, per tant és fonamental. I és també molt important saber que hi ha ajuts compatibles amb la majoria de beques predoctorals, és a dir, vosaltres imagineu, teniu una FPU, doncs a més hi ha ajudes, en aquests casos us explico les de la FPU, però cada programa de beques té les seves ajudes per fer estades. I llavors, per exemple, amb la FPU
tu tens el teu sou de la FPU i, a més, com veieu aquí en aquest cercle, doncs si, per exemple, esteu un mes fora, cobreu 50 euros més al dia, per tant, 50 per 30 dies, 1.500 euros més cada mes que esteu fora, a part del vostre sou. És a dir, podeu fer una estada de recerca amb condicions bastant bones, d'acord? I és molt interessant fer-ne. M'he descuidat de dir-ho, ho diré també després, les estades de recerca, això també segurament els vostres directors us ho dirien, és molt important fer-ne a un altre país i de mínim 3 mesos, perquè si són de menys de 3 mesos, en molts llocs com si no existissin, no us les comptarien, diguem. Llavors és important que siguin, l'estàndard sol ser això, de 3 mesos, d'acord? El que deia abans també de la presència virtual, amb què em refereixo amb això? Doncs, per exemple, un aspecte important que és tenir sempre el currículum actualitzat, que podeu pensar, home, però és que jo tot just començo, quin currículum tinc? Bé, doncs us en poso un exemple. Això és del centre on jo vaig fer la tesi, ara que em surt aquí, del centre on jo vaig fer la tesi, al Centre de Lingüística Teòrica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Veieu que aquí tenen aquesta pestanya de membres. A més de professors investigadors... Anna, no sabeu... No es veu? No. Perquè he de compartir... Has de descompartir la presentació. Sí, perdoneu. Compartir pantalla. Vale. A veure, ara? Sí. Val. Doncs veieu aquí, em veieu que estic mirant a la pestanya de membres, doncs a part dels professors també ja tenen aquesta pestanya de becaris i doctorants, perquè és important que els becaris i doctorants, encara que tots just comencin, doncs tinguin aquesta presència virtual. Aquí la foto. Això és important perquè imagineu que algú veu el vostre nom en un congrés o llegeix el vostre nom en algun treball o el que sigui, doncs que us puguin posar cara, que tingueu la vostra adreça de correu electrònic. Doncs, per exemple, mirem el perfil d'aquesta persona, d'aquest doctorant, de l'autònoma. Doncs, per exemple, doncs línies d'investigació, que sigui públic en què treballeu, en aquest cas sintaxi teòrica, el que sigui, doncs vosaltres, literatura del segle, el que sigui, el tema que sigui. Publicacions recents, doncs bé, encara que només tinguis una publicació d'un article o d'un acte d'un congrés o el que sigui, doncs està bé que sigui. Comunicacions, que heu participat en algun congrés, doncs posar-ho, no? Quin congrés, quin tema vau explicar i ja està. Per exemple, en aquest cas, doncs, una presentació de pòsters. Sabeu que als congressos hi ha les comunicacions que es diuen, que és que tu parles i després et fan preguntes, parles durant 20 minuts, mitja hora, depèn del que estableixi el congrés, i després també hi ha l'opció de pòster, que és que tu portes com un gran pòster imprès i n'hi ha uns quants alhora i la gent allà, mentre fa el cafè, va passant i va fer preguntes i també és un altre tipus d'interacció més de tu a tu, que també és una altra opció, tant pòster com comunicació. Doncs totes dues coses són interessants i està bé posar-ho perquè vegin, en aquest cas, doncs, aquesta persona ha anat a 4 congressos el 2019 i a 2 el 2020. Bé, doncs ho posa. I, per exemple, la tesina de màster, doncs també, si teniu la tesina de màster feta o fins i tot el treball de final de grau, doncs el podeu enllaçar, que el puguin consultar o que puguin veure en el títol. Simplement com un exemple, és a dir, no penseu, no, és que a qui li interessa el meu perfil, jo no cal que ho posi. No, vull dir, sí que interessa. Després, ara ja tornem a veure la pantalla del PowerPoint, oi que sí? Val. Després també és interessant, doncs, això, el currículum, si la vostra universitat o grup de recerca us ofereix una zona a la seva web, doncs anar-ho tenint actualitzat sempre i després també mantenir els vostres perfils actius i actualitzats, els vostres perfils a les, diguem, xarxes socials del món acadèmic, que poden ser academia.edu, que és una xarxa social que si no la coneixeu, doncs, va bé per trobar articles d'altra gent, per seguir, pots seguir investigadors que us interessin o temes que us interessin, llavors us avisen quan algú publica alguna cosa. Més que res, està bé ser-hi, que simplement tenir allà el vostre perfil, la vostra foto, podeu penjar el currículum, podeu penjar alguna cosa que heu fet i sempre aquesta presència és interessant. També el ResearchGate és una xarxa similar o el Google Scholar, on es recopilen publicacions de la gent, etc. Bé, no cal potser totes, però saber que existeixen i tenir el perfil en alguna d'aquestes xarxes socials, perquè si algú us busca, que algun dia us buscaran, doncs que us trobin. Després,
també és interessant estar al cas del que passa, no? Doncs, per exemple, des de l'Infomitjorn, que existia abans, també la carta lingüística, que és una cosa més de l'àmbit de Barcelona, en aquest cas jo us dic això perquè és el meu àmbit, doncs és una carta, un e-mail que rebem setmanalment amb informació de les conferències que es fan a Girona, a Tarragona, a Barcelona, a l'Autònoma, i estàs al cas, mira, doncs faran un seminari sobre això, o mira, defensa la tesi aquesta persona, o mira, organitzen una conferència sobre aquell tema, el que sigui. Doncs, sempre està bé, jo us poso aquests exemples, en els vostres àmbits hi haurà coses similars, aquestes newsletters o butlletins, que és interessant estar-hi subscrit. També així de manera més internacional, en el cas de la lingüística, hi ha el Linguist List, que ara us en posaré alguns exemples, que és això, tu reps diàriament o setmanalment, segons com vulguis, i hi ha tota la informació, diguem, de tot el món, de tots els congressos que es fan, de tesis doctorals que es llegeixen, de llibres que es publiquen, de números de revistes que surten, de beques, de feines, per exemple. Aquest és el format que té l'email que rebeu. Cada ítem al principi et diu, és un anunci de feina, en aquest cas, d'antropologia lingüística i no sé què, a la Universitat d'Alberta, al Canadà. O el de sota, un call. Un call és un call for papers. Un call for papers és quan hi ha un congrés, publiquen un call for papers, que és com una crida perquè la gent enviï propostes. En aquest cas és una conferència sobre, ho veieu aquí el tema, subjectes en les llengües romàniques. Imagina que jo treballo els subjectes en el català i veig que hi ha aquesta conferència a Suècia sobre els subjectes en les llengües romàniques, doncs potser m'interessa presentar-hi una proposta. O també un llibre que es publica, no sé què, de traducció, o ofertes de feina, una ressenya, algú que publica una ressenya sobre algun llibre. Llavors, potser no tinc temps de llegir-me el llibre, però em puc llegir la ressenya i assabentar-me de què va aquella novetat que s'ha publicat. O això que diu TOC. TOC simplement vol dir Table of Contents, la taula de continguts, l'índex de continguts d'una revista. És a dir, surt una revista, per exemple, aquesta, Writing in Pedagogy, que jo no la llegiria, potser, però potser a algú de vosaltres li interessa això, la pedagogia i l'escriptura, i de seguida cliques i tens tot l'índex, quins articles s'han publicat en aquell número, i estàs al cas del que va passant, i això amb el camp que sigui el vostre, d'acord? Per posar-vos en alguns exemples. Després, també, congressos. Congressos també és important començar-hi a anar des que comenceu el doctorat. No cal esperar a tenir la tesi, no, és que jo ara he d'anar a explicar. No, sense por, perquè també és un entrenament i provar-ho. I els congressos funcionen així, que tu envies una proposta i t'accepten o no. A vegades també passa que no t'accepten, d'això també en parlaré. I ja està, i és anar-hi i entrenar-se. Normalment, en general, de cara a les avaluacions posteriors, interessa que siguin congressos internacionals, però també locals. No vol dir que no s'hagi d'anar a un congrés local, al contrari, segons el tema de recerca també pot ser molt interessant. Jo crec que no s'ha de bandejar una cosa ni l'altra, però procurar-ho combinar. Que no tots els llocs on participeu siguin, és a dir, coses organitzades només a la vostra universitat, per les persones que vosaltres coneixeu, així una mica, no. Vull dir, anar també, no tenir por d'anar tan sol a un congrés a Suècia, que dèiem abans. Després, com podem saber l'índex de qualitat d'un congrés? Doncs bé, perquè el procés de selecció que trien qui presentarà sigui això de selecció per parells de doble C, que simplement vol dir que les vostres propostes, els vostres resums, els avaluaran persones que ni elles saben qui sou vosaltres ni vosaltres sabreu qui són ells, els revisors, d'acord? I llavors així, normalment, quan tu organitzes un congrés, reps totes les propostes i les envies als revisors. Cada proposta l'envies a 2, a 3 revisors i amb el que et diuen els 3, si 2 et diuen, doncs està molt bé, i l'altre diu, no està gaire bé, doncs potser l'acceptes, no? En canvi, si tots et diuen, no està bé, doncs no l'acceptes. Has d'anar jugant amb això, no? Els que organitzen el congrés van després jugant amb les avaluacions que han rebut. Un índex de qualitat d'un congrés és que la taxa d'acceptació sigui baixa, en el sentit que, clar, si un congrés accepten el 95% de les propostes, no vol dir que no hi hagueu d'anar. També pot ser un congrés molt interessant i n'hi ha que són superproductius i quasi tothom està acceptat. Això tampoc és dolent. Però sí que a vegades es mira, en alguns casos, com a motiu de qualitat, per veure què és un índex de qualitat, doncs que costi molt
presentar-hi o que costi una mica que siguin bastant selectius, perquè llavors, si t'han seleccionat, vol dir que el teu treball tenia una qualitat especial, no? I sobretot que el comitè científic que organitza el congrés sigui variat i sigui internacional. És el que us deia abans. Clar, un congrés organitzat per una universitat en què tots els revisors són d'aquell departament i tots els convidats són d'allà mateix, una cosa així molt local, endogàmica gairebé podríem dir, això no tindria un bon índex de qualitat. Però en general avui dia tots els congressos compleixen bastant aquests requisits d'un comitè científic variat. Aleshores, us volia explicar una mica això, no? Això de les taxes d'acceptació dels congressos, a vegades les saps, a vegades no. Moltes vegades, quan t'envien el correu per dir-te si t'han acceptat o no, doncs et diuen quina taxa hi havia. Per exemple, jo us ensenyo aquí un correu d'un congrés, ara ja fa anys, que m'han acceptat, que et deia, mira, la taxa d'acceptació era d'un 30%. I t'enviem els comentaris que han fet els revisors, perquè m'havien acceptat, però també t'envien els comentaris que t'han fet els revisors perquè tu puguis millorar a l'hora d'anar al congrés i ja puguis incorporar aquestes millores. Aquí un altre cas, no et diuen directament la taxa d'acceptació, però et diuen hem rebut 70 abstracts, 70 resums, però només teníem espai per 9 comunicacions i en aquest cas també m'havien acceptat i em donaven la bona notícia. I aquí pots calcular una mica, home, doncs si hi havia 70 resums i només n'han acceptat 9, doncs quin és el percentatge perquè ho sapigueu una mica, no? En canvi, també a vegades et diuen, aquest és un altre, en canvi a vegades també et diuen que no, i això també us ho volia posar, no? Doncs mira, hem rebut molts abstracts, moltes propostes, només menys del 20% en vam poder acceptar. Em sap greu informar-te que no t'hem pogut seleccionar. I això heu d'aprendre, sobretot, que no perquè us diguin que no el primer que envieu o el segon, és igual, perquè a mi m'ha passat, i a tothom li passa moltes vegades, que envies la mateixa proposta a un congrés i et diuen que no, i a l'altre i et diuen que sí. Vull dir que, sobretot aquestes coses, el que us deia abans, d'aprendre a relativitzar, que no us faci por. Si una vegada es diuen que no, doncs ja us diran que sí la propera i no vol dir res ni sobre vosaltres, ni sobre la vostra qualitat, ni sobre la vostra vàlua, ni sobre res d'això. Ja us dic, us he posat el mateix abstract que a uns llocs em van dir que sí i a un que no, perquè ho veieu que no se n'ha de fer més cas que això, d'acord? Després, publicar. Sobretot vosaltres, quan comenceu, és possible que tingueu l'oportunitat de publicar després d'un congrés. Moltes vegades en els congressos després s'ofereix la possibilitat de publicar unes actes en una editorial o en una revista de prestigi internacional per anar bé, no? Aleshores, clar, no és ben bé el mateix unes actes de congrés, diguem, en què tot el que s'ha presentat al congrés es publica, sense filtre, diguem, o un congrés en què diuen, bé, ara envieu-nos la proposta en escrit del vostre treball perquè volem fer un llibre o volem fer un número especial de revista, però seleccionarem unes quantes contribucions, no seran totes, tornaran a passar un procés de revisió, d'això que diem de doble sec, etc. És a dir, no és el mateix, d'acord? Si ho publiquen tot, unes actes, diguem, no té tant de valor. En canvi, si és un llibre, que el llibre ja té un títol concret i això passa un procés de selecció o és un número especial de revista, doncs té una mica més de prestigi, en aquest cas. Però no vol dir que hagueu de dir que no, és a dir, quan comencem el més normal és publicar en actes, perquè això dona una visibilitat i agafes pràctica. Per tant, en cap cas no us ho estic dient perquè no ho hagueu de fer, us estic dient perquè sapigueu quina és la diferència. Doncs aquí, per exemple, és un exemple, no? Després d'un congrés d'aquells que us he posat abans que m'havien acceptat, llavors em van acceptar la publicació, però com teniu aquí baix, amb 2 arxius de 2 revisors, l'1 i el 2, en què em feien una llarga llista de 1.000 coses que havia de canviar. D'acord? Vull dir que això també és normal. Als revisors els agrada molt dir-te tot el que has de canviar a la teva publicació, però perquè sapigueu que així és com funciona. Llavors, bé, perquè ho tingueu en compte. Després, una altra cosa, les revistes. És interessant publicar en revistes indexades. Ara bé, mentre esteu fent la tesi, potser encara no tindreu temps de publicar en revistes indexades, però potser quan acabeu ja és una cosa que us heu de començar a mirar. Si més no, saber què són. Les revistes indexades, bàsicament, normalment el que es fa servir és el factor d'impacte i el quartil. Llavors, això una mica què vol dir? Simplement perquè us sapigueu una mica per sobre.
El factor d'impacte bàsicament mesura el grau d'influència que té una publicació científica i és una fórmula que s'utilitza, que s'obté de relacionar el nombre de citacions amb el nombre total d'articles. Com més citats són els articles d'una revista, doncs aquella revista es considera que té més impacte, per tant és més bona i per tant segurament costarà més de publicar-hi. I els quartils simplement vol dir que es classifiquen les revistes com una classificació, com si fos la lliga, diguem, i el 25% de sobre és el primer quartil, el segon 25% de quartil 2, el tercer quartil 3 i quartil 4. Es divideixen les revistes com en 4 seccions, les millors, les segones millors, primera divisió, segona divisió, tercera divisió, i simplement és això. Ara, no vol dir que durant la tesi hagueu d'aspirar a publicar revistes de quartil 1 o de quartil 2. No, vull dir, durant la tesi, per exemple, si podeu publicar, en el cas nostre, no sé, a Llengua i Literatura, als Marges, això són revistes bones del nostre àmbit, depèn de la disciplina que feu, doncs té un gran valor. Això és més per més endavant perquè us soni que és tot això de les revistes indexades, dels quartils, etc. Aquí, per exemple, hi ha aquest Journal Rank, que es poden consultar aquests rànquings de les revistes. Per exemple, aquí és de totes les àrees, esclar. Si nosaltres anem, per exemple, a les ciències humanes, ciències socials, em sembla que hauria de posar, i després, aviam, lingüística i llengua, i fixeu-vos, doncs, llavors aquí teniu la classificació, Q, totes les que són de Q, amb els factors d'impacte i altres dades que no ens interessen, però més endavant sapigueu que hi ha aquests rànquings en què pots mirar i, per exemple, una bona idea és quan acabeu la tesi, tota la tesi, condensar el millor que tingueu de la tesi i intentar-ho enviar a una d'aquestes revistes de quartil 1, de quartil 2, etc. Que no és un procés ràpid, El primer article que jo vaig poder publicar en una revista d'aquestes potser va ser un procés de 2 anys i mig o una cosa així, perquè tu l'envies, triguen 6 mesos a retornar-te les revisions, el tornes a enviar, el tornen a enviar més revisió, vull dir, és un procés etern moltes vegades, vull dir que també paciència. Però bé, finalment, després del doctorat, 4 coses que us volia dir. En general, hi ha diverses vies i cadascú se sap la seva i la vida personal i el que sigui. Una opció, que jo és la que potser promocionaria més, perquè és la que he fet jo i la que a mi penso que m'ha anat molt bé, és la dels contractes postdoctorals. És a dir, heu tingut fins ara contractes predoctorals, doncs ara un contracte postdoctoral. I esperar que al cap d'uns anys es convoqui una plaça a una universitat dels Països Catalans o d'allà on vulgueu treballar. Si teniu la sort que acabeu la tesi i es convoca una plaça a la universitat on vosaltres voldríeu treballar, doncs, escolta, fantàstic, però això moltes vegades no passa o jo, per exemple, que soc de Barcelona, doncs costa més, però si vosaltres teniu la sort que esteu en un departament més actiu que es renova i el que sigui, doncs fantàstic, Però bé, si no, una bona opció és, mentrestant, tenir un contracte d'aquests postdoctorals. Els avantatges, doncs, els sous són molt bons, força més alts que els que hem vist per les beques predoctorals. Tens una llibertat total per fer recerca perquè ja no tens un director de tesi que et digui res ni la pressió d'haver de fer la tesi tal dia. És un món encara més competitiu que abans perquè es produeix un efecte embut. Si, per exemple, dèiem que es donen 800 beques d'aquelles que dèiem al principi i 1.000 de no sé quin altre tipus, doncs després de postdoctorals potser se'n donen, no sé, 5 vegades menys. I clar, va creant un efecte embut perquè cada cop es donen menys beques, menys ajuts. I també hi ha d'haver una certa predisposició normalment per anar a l'estranger o, com dic jo, per negociar. Tu negocies que estàs a l'estranger però potser no hi viuràs sempre o arribar a algun acord amb alguna universitat bé, això ja cadascú. Una altra via que també fa molta gent és, en el cas de la llengua catalana, demanar un lectorat, que també et dona una experiència internacional. Vas a fer classe de català a una altra universitat, continues fent currículum, si pots, vas fent una mica de recerca i també esperes que surti una plaça o el camí que tu vulguis seguir. I encara hi ha una altra via, que és quedar-te a la universitat on has estat fent la tesi, fent de professor associat, que sabeu que
doncs, és una mica una trampa perquè professor associat no està pensat per això, però bé, això ja seria fer un discurs polític, però professor associat en principi està pensat per persones que treballen al món de l'empresa i venen a aportar una cosa unes hores a la setmana a la universitat. A la pràctica, la majoria d'universitats agafen associats per omplir totes les hores o moltes hores de docència, això ja cadascú. Jo, per principi, no ho he volgut fer mai, però hi ha gent que ho ha fet i tampoc no passa res. I estàs uns anys fent d'associat, també té l'avantatge que allà al departament et veuen i et tenen present i algun dia també pot sortir una plaça. Bé, hi ha diverses vies. En qualsevol cas, la primera cosa que heu de fer, si voleu seguir en el món acadèmic, és acreditar-vos, que us ho deia abans. L'acreditació és un paper, és un document que necessiteu tenir si voleu acabar sent professors universitaris. Llavors, l'acreditació la podeu fer a l'ANECA, que és l'agència espanyola, o a l'agència respectiva del vostre territori. La balear, la catalana o la valenciana. Els noms hi ha com 3 nivells. Tu, quan acabeu la tesi, us podeu acreditar del primer nivell, que és professor ayudante doctor. D'acord? També després hi ha el nivell professor contractat doctor i després professor titular. En el cas de les agències de valenciana, balear i catalana, doncs donen els 2 primers nivells. El tercer, el de professor titular, com que ja és ser funcionari de l'estat espanyol, ja només ho dona l'ANECA. És intercanviable normalment quina tingueu. Ja tant per tant demanar-les totes dues, però en principi l'avantatge és que, clar, si tens l'espanyola pots anar a tot arreu, si tens només la catalana doncs és per Catalunya. Llavors, això cadascú. Una altra diferència és que la de l'ANECA està oberta sempre a la convocatòria, és a dir, vosaltres podeu enviar els papers sempre que vulgueu, en qualsevol moment, i les altres s'obren cada X mesos, un parell de cops l'any o més o menys. Llavors, heu d'estar al cas de quan es convoquen. Us vull explicar una mica només o ensenyar per sobre quins són els requisits d'aquesta primera, del primer nivell, que és el que vosaltres demaneu. Per què us ho dic, això? Perquè és una cosa que heu de fer, diguem, l'endemà de defensar la tesi i llavors, clar, el que us demanaran són coses que heu d'haver fet durant el doctorat. Llavors, què us demanen? Aquí teniu l'enllaç de la convocatòria sencera, però perquè tingueu alguna idea d'alguns fragments. Doncs fixeu-vos, publicacions. Es valoren preferentment les aportacions que siguin a articles de prestigi reconegut. Com més prestigi tingui la revista, millor. En el camp de les humanitats, això dona un màxim de 26 punts sobre 100 i s'han de tenir com a mínim 5 publicacions. Pot ser que tingueu una publicació a llengua i literatura, una als marges, una a alguna altra revista que ara a mi no se m'acudeix i 2 més d'actes de congrés, o el que sigui, doncs perquè ho sapigueu. Llavors diu, en el cas de revistes que no estiguin incloses en aquestes bases de dades més internacionals que hem vist, també hi ha altres maneres de saber l'índex de qualitat, i aquí us ho expliquen. És a dir, no vol dir que les altres revistes no serveixin per res, us expliquen això, tot de característiques que fa que una revista també sigui bona i tingui valor igualment i que també us la valoraran. Llavors, també, autoria col·lectiva, millor que siguin ha d'estar justificat l'autoria col·lectiva. Hi ha grups de recerca que potser signen articles 20 persones. Doncs ha d'estar justificat que aquell article és de 20 persones, si no, no. Després també diu, com us deia abans, se poden valorar també els treballs que es publiquen com a actes sempre que hi hagi aquesta avaluació externa que us deia, que no sigui, vinga, ho publiquem tot, sinó que passa un filtre i algú avalua aquelles actes de congrés, d'acord? Aquí també, llibres i capítols de llibre, doncs miraran que tingui prestigi editorial, també ressenyes en revistes científiques, ressenyes és una cosa que també és fàcil que us proposin de fer mentre feu el doctorat. Mira, vols fer la ressenya d'aquest llibre que ha sortit de morfologia catalana? Doncs feu una ressenya, ja és com una publicació vostra que heu fet, etc. Després, bé, aquí els punts que teniu, també contribucions presentades a congressos, doncs també, com us deien, es fixen, ja ho veieu aquí, únicament en els congressos que tenen procediments selectius d'admissió dels treballs, és a dir, que no un congrés en què tothom li accepten, sinó un congrés en què fan un procés de selecció, que avui en dia jo diria que són gairebé tots. També es valora el tipus de participació. Esclar, no és el mateix una ponència invitada, unes ponències, una cosa que segurament començareu a fer quan ja sigueu doctors, us convidaran a parlar en un congrés com el ponent convidat. Una altra cosa és la comunicació oral, que és el que segurament hem fet tots durant el doctorat i continuem fent després, la majoria de vegades quan volem anar a un congrés, que és que tu envies una proposta
te l'avaluen i fas la teva comunicació, com us deia, de 20, de 30 minuts, després et fan preguntes, etc. O també pòster. A vegades es considera que no té tant valor, però jo penso que també en té, vull dir, doncs és això, allò que us deia, d'un pòster, llavors us fan preguntes, etc. Però bé, perquè ho sapigueu. Després, la formació acadèmica també es mira que tingueu la menció de doctorat europeu o internacional, que per tenir-la heu d'haver fet una estada. Les beques obtingudes a convocatòries competitives, com us deia abans, si la beca és una convocatòria competitiva, doncs això ho miren. Les estades també, com veieu aquí el que us deia, duració mínima de 3 mesos. Encara que no siguin continuats, però que sigui una estada al mateix lloc, encara que hagis fet un mes i després 2 mesos o el que sigui, no? Després, experiència docent també és interessant, també us la compten. Per això us deia que si la vostra beca ofereix la possibilitat de fer classes, no digueu que no, perquè és molt interessant després poder dir que ja heu fet classes. I finalment, altres mèrits, doncs, beques que haguéssiu pogut tenir durant la carrera, l'expedient acadèmic, tot això també compta una mica. Pel que fa a la beca de la mateixa figura, però de l'equip, doncs també teniu l'enllaç perquè us ho podeu llegir amb calma. Com que ara em sembla que ja em passo del temps i voldria que em poguéssiu fer preguntes, no ho aniré llegint tot, però va per l'estil el que compten. En aquest cas, les estades posa mínim 2 mesos. L'estàndard sol ser 3 mesos, però l'Agència Balear diu mínim 2 mesos. També miren que si t'han donat diners per fer aquella estada, doncs és un valor extra, perquè vol dir que tu has aconseguit finançament per fer aquella estada, l'expedient acadèmic, si tens premi extraordinari, el doctorat europeu internacional, es va repetint les mateixes coses. També, únicament els congressos en què s'apliquin processos selectius, es valora que el caràcter internacional, és a dir, no és el mateix caràcter internacional que nacional, no és el mateix el tipus de participació, és a dir, les coses es van repetint, la docència, etc. Aquí teniu el total de la suma. Penseu que en total cada aspecte suma un total de 102 punts i se'n necessiten 55 perquè us donin l'acreditació. Vull dir que tampoc és que hagueu d'aconseguir el màxim de punts en tots els apartats. Però bé, i a banda de l'acreditació, també hi ha, per exemple, si heu fet la tesi en català, en aquest cas del Sistema Universitari de Catalunya o de fora de l'estat espanyol, donen aquest ajut que simplement t'hi presentes i te'l donen, vull dir que és bastant automàtic, de 500 euros per haver fet la tesi en català. Vaig estar buscant coses similars en el cas del govern balear i no ho vaig saber trobar, però potser existeixen, però bé, si algú fa la tesi a Catalunya, doncs que ho sàpiga. També hi ha premis, per exemple, els Premis Sant Jordi atorgats per l'Institut d'Estudis Catalans, segons quin sigui el tema de la vostra tesi, doncs són premis de diferents temàtiques que donen un premi bastant quantiós per treballs en català no publicats. I a la pràctica, molts d'aquests treballs que s'hi presenten solen ser tesis. Per tant, és una bona opció quan acabeu la tesi estar pendents d'aquests premis i enviar-la a veure si us donen un premi d'aquests. També el Premi Joan Solà, que també té una dotació molt bona. Cada any van variant, cada convocatòria va variant, si sintaxi, semàntica, fonologia, morfologia, doncs també és un premi molt prestigiós, que a més dels diners et publiquen el llibre, et dona un ressò. També premis com, per exemple, el Premi a la millor tesi doctoral en humanitats escrita en català, que en aquest cas també és una bona quantitat, més la publicació del llibre, és un premi que convoca la xarxa Vives d'Universitats. Doncs també és una opció. A vegades els premis és més que res assabentar-se'n i enviar-ho. Està al cas i allò que ha adequat al moment adequat i ja està. I a vegades tens sort i és una bona cosa pel currículum. També altres premis que puguin donar institucions locals, comarcals, regionals, etc. Doncs un treball, l'Institut d'Estudis Comarcals de no sé on publica un premi d'investigació per la gent, no sé, del que sigui, de tal tema. I si vosaltres heu estudiat una cosa relacionada, doncs sempre allò està pendent. I finalment aquesta etapa potser la deixo sense comentar, només era perquè tinguéssiu present els ajuts postdoctorals que existeixen, que són el mateix per fer recerca i docència, això, la voluntat de viatjar una mica, llavors només perquè us sonin després, si us ho mireu a casa, sobretot pels que ja esteu encaminats, que ja esteu fent el doctorat, doncs hi ha aquests ajuts als Juan de la Cierva, que teniu aquí una mica els sous i les condicions, bé, els criteris d'avaluació que faran servir, també per anar-ho tenint present, perquè veieu que el que heu fet durant el doctorat també després es té en compte
de cara a demanar, això també són les beques postdoctorals que dona el govern de les Illes Balears, ho teniu tot així escrit, també les que dona la Universitat de Catalunya. Veieu, perquè tingueu una idea dels tipus de sous, que ja són sous molt bons, que també podeu pensar, jo és que després de la tesi ja me'n vaig a treballar. Bueno, si us agrada el món acadèmic i no hi ha places a la universitat en aquell moment, també és una bona opció agafar un ajut, un contracte d'aquests perquè teniu unes condicions molt bones. També la Generalitat Valenciana, també Europa també dona les ajudes Marie Curie, postdoctorals, que teniu un sou de 5.000 euros al mes, més 600 euros al mes de mobilitat, més si teniu família. Vull dir que hi ha moltes opcions postdoctorals que ja consultareu quan arribeu al moment, no? Però que ho tingueu present. I res, en definitiva, jo penso que la trajectòria investigadora requereix, com us deia al començament, aquesta passió pel tema de recerca, una capacitat de treballar autònomament, penso jo, encara que el director us anirà guiant, però també ser autònoms. També és important saber establir contactes, sobretot si pot ser en l'àmbit internacional i també nacional, d'altres universitats, el que sigui. Això que se'n diu ara del networking, no? Moltes vegades anar a congressos, sobretot ara que ja la pandèmia sembla que s'acaba, serveix, potser més que el que tu puguis explicar a la teva comunicació, les preguntes que et puguin fer, potser després, a l'hora del cafè, coneixes algú, fas un contacte, el que sigui, potser acabaràs fent una estada a la universitat d'aquella persona que has conegut allà. Vull dir que sempre va molt bé això de fer passadissos, de fer pauses del cafè i de parlar amb la gent. I també una mica aquesta idea de planificar-se des del principi, perquè el cafè, sense atabalar-se, però el que fas ara pot ser determinant o pot tenir una influència en el futur, quan vulguis demanar una altra feina o una acreditació o el que sigui. I també, sobretot, molta paciència, que alguns de vosaltres potser ja ho esteu experimentant, perquè aquest món de les beques o dels ajuts pre- i postdoctorals és molt més lent que el mercat laboral. El mercat laboral normal, et presentes una entrevista i et contracten o no. Aquí a vegades has d'esperar mesos, però és això. I sobretot, moltes vegades, procurar tenir més d'una carta a la mà. Vull dir, demano això, però també demano això i també demano això. Després ja veuré què em donen i què descarto. Però d'entrada, això. I res, moltes gràcies. I si voleu fer preguntes, coses que no hagi explicat, o explicar-me a vosaltres la vostra situació, m'agradarà saber-ho. Molt bé. Anna, moltíssimes gràcies per aquest seminari. Jo crec que ens has donat una quantitat immensa d'informació i crec que, a més, és una informació útil per a aquells estudiants que s'inicien ara en la recerca, per a aquells que ja fan recerca